El passat divendres 9 de setembre es va posar en marxa el curs escolar 2005-2006 a l'Escola Pública d'Infantil i Primària Verge de Vallbona de Morella. Els xiquets entre 3 i 11 anys van finalitzar les vacances per reincorporar-se a la normalitat del curs. La sequera, que no és un problema encara excessivament greu a Morella, sí comença a preocupar. Per això s'estan buscant solucions. Tot va començar gràcies a l'avís d'un saorí, que va alertar de la possibilitat de l'existència d'un cabdal d'aigua subterrani important que poguera millorar l'abastiment d'aigua en cas de necessitat. Va començar perquè una persona que es dedica a la busca d'aigua, un saorí, ens va dir que a prop de Morella hi havia un punt que ell creia que se podia trobar una quantitat important d'aigua. Es va fer saber a l'Ajuntament. Immediatament ens vam posar en contacte amb l'empresa que porta tots els temes d'aigua, que és l'empresa d'aigües de Morella, i es van dir que, donat que està aquesta possibilitat i la carència que estem tenint enguany degut a la sequera, pues que feien les averiguacions oportunes. La cadena SER és líder d'audiència les 24 hores del dia i les 7 dies de la setmana. És el primer estudi d'audiències de l'any i confirma una vegada més el liderat de la cadena SER a nivell nacional. La SER obri temporada reforçant el seu caràcter triomfador i marca grans distàncies per damunt dels seus competidors. Hoy por hoy, de Carles Francino, és el programa més escoltat de la ràdio espanyola i la resta de programes de la cadena SER són, respectivament, líders en cadascuna de les franges horàries. A la comarca dels Ports, la cadena SER es pot escoltar mitjançant els Ports Ràdio, al 89.0 de la FM. Cal destacar que de la cadena COPE, propietat de la Conferència Episcopal, ha sigut exclosa del sistema de mesura de les audiències per manipular les enquestes. Els treballs van començar ja fa un parell de dies. La empresa Sondega és la encarregada de dur a terme aquest primer sondeig. Lo que estamos haciendo nosotros es hacer una investigación, ver la cantidad de agua que podamos encontrar, luego habrá que analizarla, cogeremos unas muestras del agua, se analizará, dependiendo de los resultados de la analización del agua, si es buena para continuar las obras, si conseguimos un caudal que interese, si no, pues se cerrará el sondeo i no sé si haremos otros o no. Els treballadors utilitzen una màquina que realitza el sistema d'extracció d'aigua. De vegades ix amb més pressió que altres, mesclada amb marga, però la quantitat de moment no és suficient. El que sí que quedarà constància de que s'ha fet, s'ha intentat, i si no ha eixit bé, doncs, hi haurà que buscar altres solucions. Si això sí que aporta una solució, doncs, no caldrà estar investigant altres llocs. Hombre, yo calculo que en un mínimo serían unos 300 litros minuto. Eso viene, son 18.000 litros a la hora. Calculo que serían lo mínimo. Con menos, a lo mejor se apañarían. Ya depende, eso ya no es tema mío. Eso ya depende de la empresa, si le interesa aprovechar la cantidad que salga, la mínima. Yo no te lo puedo decir. La cantidad mínima que ellos consideran, no te lo puedo decir. Yo digo una orientación que yo te puedo dar, pero no sé exactamente lo que ellos buscan, qué mínimo buscan. Els treballs de sondeig finalitzaran en els pròxims dies. Serà aleshores quan els tècnics determinaran si és aconsellable seguir amb el projecte del POU o, per contra, cal deixar de prospectar el terreny. Alguns, amb més ganes que altres, disfrutaven del temps d'esbarjo al pati de l'escola, on es van retrobar amb tots els companys. D'entre tots, els que potser van notar més el canvi van ser els més menuts, de 3 anys, que divendres incorporaven per primera vegada a l'escola. Enguany, el centre compta amb 157 alumnes, 21 de l'etapa infantil i la resta de primària, un total que supera en 7 xiquets els escolaritzats l'any passat. D'entre ells, 9 en són immigrants, majoritàriament romanesos, tot i que també hi ha 2 xiquets brasilers. La primavera a la nostra comarca tarda en aplegar, però enguany ho ha fet en tot el seu esplendor. Les peculiars condicions climatològiques de les nostres comarques alteren el ritme natural de les estacions per a suavitzar el pas entre l'hivern i la primavera, com també passarà en el canvi a l'estiu. Les roselles es mostren estos dies en tot el seu color roig per a donar la benvinguda a les altes temperatures de les que gaudim en els darrers dies. Els camps també comencen a donar els seus fruits. La civà i el blat omplin els bancals de la comarca. Diu el refrany que a l'estiu tot el món viu, i els més diversos insectes, que durant l'hivern
viuen amagats, tornen a la vida amb les altes temperatures. I mentre alguns arbres encara estan en flor esperant els fruits, els amelers, més matiners, ja mostren les primeres ameles de la temporada, que per alguns són les millors. Pues, la llúdria és l'únic mamífer carnívor però que és aquàtic, que desenvolupa part de la seva vida dins de l'aigua. I així a la comarca dels Ports tenim llúdria al riu Bergantes i als seus afluents. I dins de la Comunitat Valenciana pràcticament la població d'ací dalt del Bergantes és l'única. Existeixen algunes poblacions menudes, però vamos, esta és la més important. És molt difícil saber la quantitat de llúdries que hi ha ací al Bergantes, però vamos, les nostres estimacions actualment ens diuen que estan entre les 6 i els 12. Són declaracions de fa quasi 10 anys, quan es va emprendre un pla per a que la llúdria, quasi en perill d'extinció per aquells dies, tornara a estar present als rius de la Comunitat Valenciana en general i al Bergantes en particular. Aquells estudis de l'hàbitat d'aquells mamífers està donant molt bon resultat. El servei d'autobús està ja funcionant amb normalitat, recollint els 39 xiquets dispersos pels masos. Funcionen dos transports, uno que va de Morella, Torresegura, Querol, i torna a Morella, i un altre que va de Morella a la Ximenera, puja per la Puritat i ve així a Morella. En total gaudixen d'aquest servici 39 alumnes de transport, igual com tots els anys. És la mateixa xifra de l'any passat. El servei que encara no es troba en funcionament és el del menjador, que es posarà en marxa a partir del dia 1 d'octubre, quan tinguin horari complet. La flama del Correllengua va arribar a Morella en un dels últims jocs del seu recorregut. Un foc que recorre bona part dels anomenats països catalans, passant per tota Catalunya, quasi tot el País Valencià, bona part de les Illes Balears, però que també passa per l'Alguer o Perpinyà. L'organització corria a càrrec del grup de gent que també va organitzar l'aplec. Ramsès Ripollès, president de la comissió, va recordar com els actes de la festa comarcal començaren fa vora un any amb el Correllengua i que ara es dona per tancat tot un any ple de feina i actes, una altra vegada amb la flama de la nostra llengua. A la placeta de l'Ajuntament es va desplegar una senyera que tenia escrit el lema d'enguany, el nostre valencià, el català de tots. La llúdria, o nútria, es recupera a la Comunitat Valenciana. Es tracta d'un dels mamífers silvestres més amenaçats del nostre país, raó per la que està inclosa en la categoria de «en perill d'extinció» al catàleg valencià de fauna amenaçada. Cap als anys 80 ja s'havia extingit a la major part de les conques valencianes i únicament hi havia poblacions saludables al riu Bergantes, l'únic dels nostres rius que pertany a la conca de l'Ebre. Les seues poblacions s'han incrementat considerablement, destacant el riu Sénia, on feien més de 30 anys que no se'n detectava cap i ara hi ha una colònia d'aquest tipus d'animals. Gràcies a accions com aquestes, dutes a terme en els darrers anys, la llúdria, o nútria, està lluny de ser una espècie en perill d'extinció i hi ha colònies localitzades als rius de la Comunitat Valenciana, especialment al Bergantes, però també al riu Sénia. La posada en marxa de les classes no va ser massa intensa. Un primer dia ens expliquen horaris i el mètode de treball que se seguirà durant el curs i sobretot un dia que serveix per anar coneixent-se. No és el cas de Susana, que ja té els mateixos xiquets per segon any consecutiu. La nostra classe molt bé perquè com ja ens coneixíem, es vaig tindre l'any passat i tot això, doncs no hi ha hagut molt de problema. Clar, és de 3 anys i és més menys, doncs és algun plor i coses d'estes, però ha sigut normal, el normal de sempre. La classe d'infantil de 5 anys és la de Susana. Els xiquets, contents després del pati, es van posar a dibuixar alguna cosa que els va agradar molt d'aquest estiu. Hem començat coneixent-nos, ja no perquè ens coneixem, doncs explicant el que havíem fet l'estiu, explicant també com teníem la classe organitzada, el racó de la lectura, explicant cada coseta. En moltes ganes eixien els jugadors del Morella per a disputar un partit que acabaria en empat a 0 al marcador. El sol de darreres hores de la vesprada acompanyà el llançament de la pilota d'una part a altra d'un camp on destacava la bona climatologia i el verd intens de la gespa.
Vora el minut 6 de joc, es va xiular la primera d'una sèrie de faltes polèmiques de les moltes que es produirien en els 90 minuts de joc. Aquesta va acabar en José Le per terra i els crits de l'afició. La tentació de llevar el 0-0 del marcador feia que en ocasions el joc no fora tan net com calia esperar. És l'exemple d'aquesta jugada, que va acabar en Hugo per terra. Passat el minut 45, es xiula el final de la primera part i els jugadors se n'entornen cap al vestidor. I després ja pues, estan ara mateix estan dibuixant l'anunci, que és el que més m'han contat que havien fet aquest estiu. Avui hem fet una dansa, un ball en Isabel cantant. Estem pintant la carrossa que nosaltres està, que tenim la nostra carrossa. Perquè hicim el pati i ahir ho passem molt bé. L'anunci, el peix... El de la teua carrossa, no? Explica'ns com tu vas passar aquest dia. Molt bé. Què vas fer? Tirar confeti. Amb això es va encetar el curs escolar 2005-2006 a l'Escola Verge de Vallivana de Morella, un dia de presa de contacte que va servir per acabar de tancar les vacances d'estiu. El concert d'homenatge als difunts va ser d'orgue i va anar a càrrec de Ricardo Mirabet. El mestre Ricardo Mirabet va estar l'encarregat d'oferir un concert d'orgue amb la col·laboració de Maria Jesús Pastor Aguilar com a soprà i Julià Pastor Aguilar com a baríton. El programa del concert s'encetava amb obres de John Stanley i Antonio Cabezón, a destacar la interpretació de diverses peces d'Alonso de Mudarra amb la participació de Maria Jesús Pastor i Julià Pastor. Es van poder escoltar el romanç anònim Triste estàtua del rei David, el sonet de Juan Boscán, Claros y frescos ríos, les coples de Jorge Manrique, Recuerde alma dormida, i el sonet de Garcilaso de la Vega, Por ásperos caminos. Durant la darrera part del concert es va poder escoltar la marxa fúnebre de Felipe Gorriti, Crucifix de Jean Fauré, El Cristo yacía en el sudario de Johann Pachelbel. Per finalitzar, no va faltar la música de Johann Sebastian Bach amb la interpretació Ten piedad de mi Señor, Cristo yacía en el sudario i Preludio en do menor. L'economia va ser la protagonista en la primera cita a Morella. El reptes de l'economia espanyola va ser el tema que es va abordar en aquest cicle de conferències que portarà fins a Morella a persones rellevants del camp de la cultura, l'economia o la política al llarg de tot l'any seccional. L'encarregat d'obrir el cicle de conferències va ser un expert en economia amb molta experiència en el camp de la política. Es tractava d'Aurelio Martínez, exconseller d'Economia de la Generalitat Valenciana durant el govern de Joan Lerma. Martínez ocupa en l'actualitat la presidència de l'Institut de Crèdit Oficial, un organisme que actua com a espècie de banc del govern. L'ICO, nom el que es coneix popularment aquest organisme, finança projectes de gran envergadura o fa de mitjaner entre les empreses que sol·liciten crèdits i els bancs. En el seu currículum també figura la seva presidència de l'Institut Valencià de Finances. Precisament ha sigut l'aval de l'Institut Valencià de Finances el que ha permès la compra de part de les accions de Marie Claire per part del seu equip directiu. Yo creo, no conozco a fondo y hablar de lo que no se conoce a fondo puedes meter un poco la pata sin querer, ¿no? Pero yo creo que la solución, por lo que he podido leer, me parece una solución bastante razonable, ¿no? Entonces, que el sector público, el Instituto Valencià de Finances, en este caso, apoye una solución en principio razonable, pues yo creo que eso es positivo, ¿no? Me imagino que el instituto habrá analizado la operación desde el punto de vista de riesgos y habrá tomado las
correspondientes garantías y salvaguardias, ¿no? Pero esto es un poco lo que estábamos comentando de hacer una política activa, ¿no? Si realmente es una, que yo no lo sé, insisto que no sé los términos del acuerdo, pero si realmente, como parece, es una solución positiva, pues a mí me parece muy bien la implicación. El sector público está precisamente para apoyar estas iniciativas, para sacar adelante estas empresas. Marie Claire tiene marca, tiene nombre, ¿eh? Tiene un problema de costes, tiene un problema de ajustes, tiene un problema de, bueno, pues, de distribución. Yo creo que eso es lo que se tiene que afrontar, ¿no? Aurelio Martínez va ser el primer acompanyant d'aquesta cita a Morella. Avui es celebra per tota la Comunitat Valenciana el Dia de Sant Vicent. I la capella del carrer de la Mare de Déu, que fins no fa molt celebrava una missa en la seva memòria, avui està a tancar. L'any 1410 va vindre Sant Vicent a Morella, entrant pel portal de Sant Mateu. Les imatges de la porta abarrotada despedint a la Mare de Déu després d'un sexenni ens poden donar una idea del que ens conta l'historiador Segura Barreda quan diu en la seva obra Morella i sus aldees que hi havia tanta gent esperant-lo que quasi no podia ni entrar. El batlle, justícia i jurats van tindre que encarregar-li al sant un nou hàbit, ja que el que duia pràcticament li'l va arrencar la massa enfervoritzada. Aquest fet és comprovable, ja que als comptes d'aquell any ve reflexat aquest gasto en vestimenta per al sant. Els sermons i miracles de Sant Vicent es produïren en llocs que encara avui en dia es poden visitar. Conta la història com el sant va eixir a una font pròxima a la ciutat a prendre l'aire i descansar. Aquest lloc, freqüent per a celebrar berenes de Pasqua, ja era un lloc que al segle XV, el que va viure Sant Vicent, era molt visitat. Però fins i tot en aquest moment d'esplai, el sant va ser seguit per nombrosos fidels morellans que l'acompanyaven allà on anava. El sant va predicar amb tanta devoció en eixa font que als fidels els saltaven les llàgrimes. És tan cert el que dic que no faltarà la meva paraula, així com mai faltarà l'àudia en aquesta font. La profecia, més o menys estrictament, s'ha anat complint. Inclús una forta sequera que va esgotar totes les fonts de la comarca entre els anys 1649 i 1650 va permetre replegar vora un got d'aigua cada dia, però no es va secar per complet. Eixa font des d'aquell entonces s'anomena de Sant Vicent. Segons recordar el que fora cronista oficial de la ciutat Serafín Gamundí, una imatge seua ha presidit el lloc. Cap a l'any 1530-1550 era de pedra. Posteriorment, han hagut d'altres, trencades i reposades després de guerres o pel deteriorament del pas del temps. I l'aigua que emana d'allí no té cap virtut especial, però hi ha qui diu que té un cert sabor salat. Ja ho veuen en aquestes imatges. El divendres per la nit va tornar a arribar peix fresc a la comarca. Després de quasi una setmana en la que els mostradors de les peixateries apareixien buits, els més variats tipus de peix tornaven a quedar exposats a la venda. Alguns ja no es van arrimar a comprar perquè ho desconeixien, però altres sí van anar a comprar-ne per a sopar eixa nit peix recent tret de la mar. Un menú que no havien pogut degustar des del passat dilluns, quan els pescadors van començar la vaga que es va allargar fins dijous. Recordem que a Morella el peix fresc es ven dilluns, dimecres i divendres per la nit i dimarts i dijous pel matí. Ja tenim peix avui, gràcies a Déu, ja ha arribat. Quirdar i de vesprada de l'onja. Quan ja vaig veure que se desbloquejava, vaig quirdar i em van dir que avui que sí que eixien les barques, doncs per avall. Ja hem anat i bé, hi ha hagut peixet. A les cases i a la part de Tarragona no han eixit, ni a Alicant ni per ahir tampoc, només han eixit este tros de Castelló. Vinaròs, Peníscola, Benicarló i Castelló i Borriana. L'altre tot està amarrat encara. No. De quantitat sí, però de coses no, d'espècies. N'hi ha llangostiners, n'hi ha lenguados, el que comprem normalment a les cases. El que comprem normalment allí, avui no n'han portat perquè no hi havia. Les normals, ja va, les que venen és de vendes normals. La gent, doncs, una altra cosa al mitjat, no passa res. Està molt clar, no? Diuen que en tornaran a fer. Avui se rumoreja ell que la setmana que ve, dient, jo no sé si ho dient només per fora, jo oficial no he sentit res, però que se dia sí. Però és un altre el prodigi més gran que va fer Sant Vicent per aquestes terres. En aquesta casa del carrer que fa 5 segles era de Santa Maria i que avui en dia és de la Mare de Déu, va ser acomiadat un dia a dinar el pare Vicent. L'home de la casa li va dir a la seva dona que no escatimara en gastos per agradar al sant i que li oferira viandes d'allò més precioses i de més estima.
i el que més estima tenien era el fruit del seu propi matrimoni, un fill de curta edat, i eixe fou el plat que li van servir al sant. El pare Vicent, a l'assabentar-se de que havien matat el fill per donar-li de menjar, va alçar la vista cap al cel i aquelles carns ja cuites es van reunir. Els membres van cobrar vida i el xiquet, després del miracle, va continuar amb la seva vida. La capella, que avui en dia, tancada, encara es conserva en eixa casa, fou oberta al segle XV. Inclús conte l'historiador Segura Barreda que en l'època la casa està oberta i es permetia veure els mateixos fogons on va ser guisat el xiquet. Amb el sol cada cop més baix, començava la segona part, en una jugada que va acabar en la pilota fora del camp. Els primers minuts transcorrien com fins entonces, en la pilota passant dels peus d'uns als peus dels altres sense resultats visibles en forma de gol. I conforme anaven avançant els minuts, els ànims s'anaven escalfant encara més i l'àrbitre centrava les ires de tots. Cap a meitat de la segona part, aquesta jugada va portar la pilota dels peus d'uns als peus dels altres, però acabà en una parada del porter. Una nova oportunitat per a l'Alqueries fou aquesta, que portà crits dels aficionats que es callaren quan Gero es va fent l'esfèric. I es va fer patent en aquesta nova jugada, que acaba d'escalfar fins al públic i jugadors més tranquils. I un minut després, una altra targeta roja fou molt discutida. Els del Morella intentaven fer raonar l'àrbit del seu error, però ja eren els darrers segons del partit i de seguida es xiula al final. Això sí, els ànims continuaven exaltats i l'àrbitre pràcticament va tindre que abandonar el terreny de joc escoltat. Però al final, la sang no va arribar al riu. Simplement són les coses que té el futbol. El seu simbolisme és clar. Som molts els que ens estimem la nostra llengua. Que la parlem i l'escrivim, que la volem vehicle normal d'expressió de tot el territori i que no admetem cap retall en el seu ús social ni cap atac a la seva unitat. La flama recorre els pobles i ciutats del País Valencià, del Principat de Catalunya, de la Catalunya Nord, de la Franja de Ponent, de les Illes i per Andorra i l'Alguer, deixant clar que la llengua és present a la literatura i a les comunicacions. Refermem el compromís de fer la nostra llengua, en el present i en el futur, l'idioma normal del país, una llengua unida i no fraccionada, encara que alguns així ho voldrien. Una única llengua catalana amb un nom clar, científic i universal, que no exclou els noms que li donem als diferents territoris. Com deia l'escriptor i filòleg valencià Enric Baló, el nostre valencià, el català de tots. Aquest és el compromís que reiterem una vegada més, davant de la flama de la llengua que uneix les nostres terres i la nostra gent. Visca la cultura i la llengua catalana!